Manresa rebrà 3,6 milions d'euros dels fons Next Generation per rehabilitar l'Anònima i la Torre Llubià. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha aprovat les dues sol·licituds presentades per l'Ajuntament de Manresa al programa de rehabilitació d'edificis públics. Aquests dos edificis, que formen part del patrimoni modernista manresà, han rebut ajuda econòmica per millorar l'eficiència energètica i la sostenibilitat ambiental. Per l'Anònima corresponen 2,8 milions d'euros i per la Torre Llubià en corresponen 815.000. Les reformes han d'estar totalment executades abans del 30 de setembre del 2024. La nova aportació s'afegeix als 16 milions d'euros que la ciutat ja havia rebut fins ara dels fons Next Generation, de manera que la capital del Bages ja haurà rebut 20 milions d'euros d'Europa per, entre d'altres, posar en valor l'atractiu turístic de la ciutat, promoure el transport públic i la mobilitat sostenible i rehabilitar habitatges amb criteris d'eficiència energètica.